toc del mercat, no me'l puc treure. Ara, a la classe de creativitat, doncs estem treballant amb el Push i estem fent com una mini cançó sols, amb el baix, la bateria i tot. I anem fent amb el piano, amb el Push, i anem fent diferents sons perquè quedi com una espècie de cançó. Fins que ens has interromput, estava amb el piano fent el guitar drums, que he fet una melodia de la cançó. I abans, amb la Dèlia, hem fet el ritme de la bateria. Aquí la bateria, el baix i el guitar drums. A part de creativitat, a l'escola jo faig piano, violí, llenguatge, mincombo i ja està. I jo faig piano també, guitarra, llenguatge, minicombo i doncs creativitat. I cant. Bueno, i cant també. L'altre trimestre hem fet una cançó. Sí, vam fer una cançó per un joc. Que es diu The Legend of the Zelda o alguna cosa així. Toc del mercat, no me'l puc treure.